Què és una renda vitalícia? Sí, les rendes vitalícies és un producte relativament nou que estan comercialitzant els bancs i en concret les companyies asseguradores vinculades als bancs. És un producte que es comercialitza només a la gent gran, és a dir, la gent que ja està jubilada, i el pretext és que és un complement a les pensions de jubilació. No? El que passa és que és un producte híbrid, no? Perquè és una barreja entre assegurança de vida i producte financer complex. I aquí és on entra, diguéssim, la situació de risc que tenen aquests productes, perquè en realitat el que hi ha al darrere és una inversió en un producte de risc, normalment és renda fixa o renda mixta, és a dir, combina renda variable i renda fixa, i un no sap molt bé en el que està invertit, no? Perquè tampoc en aquests productes es diu de manera clara. No? I on està el risc? Doncs el risc està en que si necessitem aquests diners en algun moment de la nostra vida, ja sigui per necessitats pròpies de la vellesa, ja sigui per atendre necessitats dels nostres fills o dels nostres nets, doncs en el moment en què nosaltres volem rescatar aquests diners, tot o part d'aquests diners, s'han de cotitzar en funció d'aquesta inversió que hi ha al darrere. No? Això és el que no ens expliquen moltes vegades. No? I aquí és on ens trobem que en el moment en què volem recuperar aquests diners podem tenir unes pèrdues importants. Fins i tot hi ha algunes d'aquestes rendes vitalícies que en el moment de la defunció tampoc està garantida. I de tal manera que els nostres hereus o els nostres beneficiaris tampoc podran percebre la totalitat del que vam aportar, perquè igualment s'han de cotitzar aquestes participacions en funció d'aquesta inversió que està al darrere, i pot ser que si hi ha pèrdues, sobretot des de la guerra d'Ucrània, aquestes inversions estan abocant a pèrdues i moltes vegades això no es va explicar. No? A més, les explicacions que ens acostumen a donar d'aquest producte és sempre la part positiva. Ens expliquen les bonances del producte, no ens expliquen els riscos del producte ni els aspectes negatius, no? Sinó que ens donen una breu explicació, ens convencen, ens fan signar amb una tauleta, amb un requadre d'una tauleta, i després aquesta documentació ja la trobarem nosaltres penjada, no? A la nostra banca online, i després hem de fer l'esforç nosaltres d'anar buscant a l'apartat corresponent de la nostra aplicació, de la nostra banca online, allà on estan aquests contractes. No? Però clar, això ja és posterior, no? Quan els deures d'informació sobre els riscos i les característiques del producte han de ser sempre previs. Clar, perquè això no satisfà el que la normativa diu sobre com és una informació adequada respecte a un producte financer que hem de contractar. No? Clar, el problema és que això es vesteix, insisteixo, d'assegurança o assegurança de vida, es camufla sota aquesta modalitat de contractes, quan en realitat no és cap assegurança de vida, sinó que en realitat és un producte financer complex. Per tant, aquí ja no és d'aplicació només la llei d'assegurances, sinó que sobretot és d'aplicació la llei que es protegeix front als productes complexes, la normativa bancària, en concret la llei de mercat de valors, que en definitiva exigeix a tots els bancs que comercialitzen un producte complex i de risc, primer de tot, uns deures d'informació sobre les característiques i els riscos d'aquest producte, ha de ser una informació exhaustiva, clara, nítida i diligent, i a més ens exigeix també un anàlisi d'idoneïtat, és a dir, que aquell producte s'adapti a les nostres necessitats econòmiques, a les nostres característiques i al nostre perfil, i encara és més important que la llei exigeix que nosaltres, en aquest anàlisi de conveniència, es garanteixi que hem entès correctament aquests riscos. I aquí, si veus que tu vas posar uns diners i que ara aquests diners han patit pèrdues, allò signat està o podem reclamar? Clar, aquí hi ha un error en el consentiment, que se'n diu, no? És a dir, ens han enganyat. És a dir, nosaltres ens pensàvem que estàvem comprant un producte i en realitat ha resultat ser una cosa diferent. Per què? Perquè no es van informar correctament dels riscos i les característiques que tenia aquest producte. Quan es dona aquest error en el consentiment, això és el que legitima una reclamació. Aquesta reclamació, primer, normalment s'interposa davant de la pròpia entitat financera, davant del servei d'atenció al client, i si la resposta és negativa, que és el
més habitual, aleshores hem de recórrer davant de la justícia, que ha d'analitzar si efectivament hi ha aquest error en el consentiment, aquest engany, de dir, escolti'm, vostè va informar o no va informar correctament dels riscos d'aquest producte amb aquesta persona. Normalment els contractes ja es veu ràpidament quan han estat signats amb una tablet, és a dir, sense l'anàlisi documental necessària, prèvia i suficient, hi ha una antelació suficient com per poder analitzar aquest producte que estan comercialitzant. També veiem de seguida que aquesta inversió subjacent, aquesta inversió que hi ha al darrere no està ben explicada perquè no es concreta en què consisteix la inversió que està fent el banc amb els nostres diners. També és evident que les persones consumidores, normals i corrents, i més les persones grans que tenen aquest factor de vulnerabilitat una mica més elevat, és evident que aquestes persones no tenen els coneixements ni l'experiència financera suficient com per fer un adequat seguiment d'aquestes inversions que estan al darrere d'aquest producte, que insisteixo que a més no estan ben explicats, amb la qual cosa és molt difícil poder fer aquest seguiment. Per tant, també és molt difícil poder analitzar en cada moment si és el moment o no de desfer-se d'aquest producte, sense pèrdues. Malauradament, nosaltres ja hem viscut ja tenim uns antecedents històrics des de fa molts anys, des de potser fa més de 15 anys, i potser l'exemple més paradigmàtic va ser el de les participacions preferents, on el tractament jurídic és precisament exactament el mateix que s'ha de fer ara amb aquestes altres problemàtiques, com per exemple les rentes vitalícies.